també et convida a l'exposició Ciutat de Sorra. David Bestué proposa una mirada desplaçada cap a la ciutat de Barcelona. Entenent la ciutat com a material i com a símbol, l'artista contraposa la idea projectada i somiada a la ciutat. Entra al web de Jo També i aconsegueix entrades dobles per una visita guiada. No t'ho perdis!